És que el Guillem no és fill del Marc. Ets una fresca! I tu ets un merda! Saps què et passa, tio? Que ets un punyetero reprimido. Sense insultar. Els tios com tu em feu fàstic. La setmana que ve me'n vaig a viure a un altre lloc. Vete! I deixa-me en paz. Si canvia d'opinió, ja ho sap, Victòria. L'estaré esperant. Ja ho sap, que sóc molt caparruda. Si li'n sortiran de pretendents ara que té calarons, és un bon partit, tieta. Ui, no siguis animal. Ah. Oh, mira, ves per on m'has fet obrir els ulls. Ah. L'Abel, el marit de la Charo, s'ha escapat de la presó. Me n'acabo d'assabentar. El marit de la Charo? La Charo té marit. La meva companya, la Betty. Hi. Betty, l'Anna. Poble Nou, capítol 151. Ja t'ho vaig dir que només hi passaria una temporada, a Nova York. I a més, ara vull estar a prop del meu fill. És molt maco. Un nen preciós. Com el seu pare. Sí, igual que el seu pare. Algun dia la Betty t'hauria d'explicar els seus orígens. Trauries material per a una novel·la. Jaume, no siguis exagerat. No, home, no, si a l'Anna li agraden aquestes històries. Mira, l'àvia de la Betty era del Masnou i, durant la guerra, es va enamorar d'un dels brigadiers americans que en aquell moment lluitaven al bàndol republicà. Es van casar, se'n van anar cap a Washington i van tenir un fill, el meu pare. Ja ho veus, si ho és d'interessant. I després vas estudiar filologia catalana tot buscant els orígens familiars. No, el català el vaig aprendre de l'àvia del pare. De fet, sempre el parlem. Jo de lletres, res de res. Sóc arquitecte, com el Jaume. De fet, per això ens vam conèixer. Sí. Vam coincidir a un curset de paisatgisme, saps? I mira, des de llavors no ens hem separat. Paisatgisme, molt interessant. Mira, la Betty fa poc que és a Catalunya i ja sap més coses que jo, oi que sí, Betty? Perdoneu, no us he preguntat si volíeu res. No cal. Venim de dinar de casa els pares i ja saps la mare com es passa amb la mare. Escolta, Jaume, quan et vagi bé hauríem d'anar al jutjat a signar el llibre de família. Sí, tens raó, ja hi havia pensat. No sé, et va bé demà al migdia? Sí. Molt bé. Demà a la una tenim feina al despatx. Ah, sí, tens raó. Doncs, no sé, primera hora? No em va gaire bé. No, doncs és igual, deixem-ho per demà passat, no ve d'un dia. És igual, em va millor demà, ja m'arreglaré. A les 10 et va bé? A les 10. Que el puc agafar? Sí, dona, no, agafa'l. És que no. Agafa'l, dona. Li anirà bé estar amb gent que no coneix, oi que sí, Anna? Sí, és clar, però és que és tan petit. Vine aquí. És preciós, honey. És idèntic a tu. Hola. Ai, quina soneta. Va, puc. Perdona, és que no està acostumat, està m'estrany. Guillem? Júlia. Què hi fas aquí? Hem de parlar tu i jo. Ara no, Ferran. Per què no? Per què vas acompanyada? Ferran, si us plau. Saps per què vas amb aquest tio? Ja t'ho diré jo. Per posar-me gelós, només per això. No diguis tonteries, home. Escolta, què passa aquí, eh? Qualque prop d'avui. No, però podies arribar a tenir-ne algun. Sí, no? Sí. Escolta, Júlia, què vols que faci? Vols que me'n vagi o vols que quedi aquí a aclarir-li quatre coses en aquest senyor? No. Jo vinc amb tu. No, tu et quedes. No. Això només si ella vol. Ah, sí? I si no, què? Que em faràs mal, eh? Ferran, vols parar de posar-te en ridícul? Júlia, vols parlar amb ell? Potser sí. Oh. D'acord, supos que serà la millor. Ja te telefonaré, eh? Per què et comportes com un xulo?
Has de venir aquí a fer el numeret, eh? No t'enganyis, Júlia. Encara que vagis amb ell, és a mi el que estimes. Veig que estàs molt segur dels meus sentiments, eh? Et conec, Júlia, ho sé, encara m'estimes. Digues que potser t'he estimat. Perquè si és veritat, t'he estimat molt, massa. Però m'has fet molt mal, eh? No repetiràs, Júlia. Ja ho sé que no tinc cap dret a demanar-t'ho, però tu saps millor que ningú el que ha passat. I ara sé molt bé el que vull. T'estima. Et vull a tu, Júlia, només a tu. Eh? Ferrer, m'ho sento, no pot ser. No pot ser. Júlia, he estat un burro integral, ja ho sé. Mira, anem a casa teva, fem les maletes i vens a viure al meu pis. Ferran, no ho entens. Mira, aquí tens les claus, és això el que Ferran, volies, no? Ferran, sisplau. Júlia, tu i jo ens estimem. I estimar-se no és una cosa que es comenci i s'acabi així de cop. Vols entendre'm d'una vegada? M'has tractat com un ninot, ara t'agafo i ara et deixo. Jo no vull que em torni a passar, ho entens? És que no tornarà a passar, t'ho juro. Mira, Ferran, ho sento. Ho sento, però has fet tard. Per què? Per culpa d'aquest tio que et doble l'edat? Aquest tio només vol una cosa. I se li veu a la cara. Júlia, ningú et pot estimar com jo. O és que no ho entens? Ferran, s'ha acabat. S'ha acabat, fes-te la idea, s'ha acabat. El primer i l'últim del dia. A la meva edat, els metges ens fan restriccions de tot allò que és bo. Com va tot, Molins? Força bé. No em puc pas queixar. Vols cobrar, nano? Deixi, el convido jo. Posa'm un conyac. Molins, volia parlar amb vostè. Doncs bé, aquí em té. Seiem en una taula? Gràcies. Miri, Molins, aniré al gra. He intentat parlar-ne amb la senyora Victòria, però estava enfeinada. Potser millor. Les dones no hi acaben d'entendre, de negocis. Se'm faria creus del que hi entén la meva dona. La Victòria és més llesta que la gana. I si no se l'escolta, és perquè sap per experiència que amb vostè no es fan bons negocis. De fet, no m'ha deixat ni explicar-li de què es tractava. Una llàstima. Balcells, tinc molts mals records de vostè i em fa més poc una pedregada, però ja que som aquí, doncs bé, digui'm de què es tracta. Inversions, Molins, inversions. Vostès tenen uns diners i els diners s'han de moure. No són nostres, els hem destinat al barri. Miri, Molins, ja sé que vostè i jo no som el que se'n diu precisament amics i li proposi el que li proposi es pensarà que l'encerrono. Si no parla més clar. Estic projectant la construcció d'uns pisos aquí a prop, al barri vell, però tocant el barri nou. Ja. Primer fum a terra els pisos on hi viu la gent del barri de tota la vida i al seu lloc hi col·loca un bloc nou pels de fora que poden pagar-ho, eh? No és pas on vivia vostè, Molins. Al solà on volem construir els nous pisos, abans hi havia una fàbrica. I què em pretén proposar? Si vostè invertís uns quants milions, en poc temps en trauria un tant per cent elevat de beneficis. I per què no hi inverteix vostè? Ja ho faig, però no n'hi ha prou. Em sap greu, Balcells, però n'haurà de convèncer un altre. La Victòria i jo sabem molt bé el que volem fer amb els nostres diners. Pensi bé el que li he dit, Andreu. No passi ànsia, hi pensaré. Bon dia. Aquest es creu que m'ha moldit. Andreu, que has vist la Charo? La noia que treballa al pub del Ferran. Aquella morena guapassa que et ve al darrere? Sí, l'has vist? No. Si la veus, li dius que la busco. És important. Necessito trobar-la. Què passa, Xavier? Corren mals aires, Andreu. Aires perillosos. Deixa'm en pau. Te'n fots de mi, o què? Quan dic pasta, la meva pasta! Ja.
Jo no sóc res teu. És el que voldries, veritat? Però ets la meva dona legal. Deixa'm! No tindràs res de mi! No et deixaré fins que no em paguis. I em sembla que tindré que ensenyar-te qui mana aquí encara. No! Molt bé, mestressa. Per avui s'ha acabat. Tanquem barraca. No hem de repassar les comandes? Ja ho he fet. Escolta, mira, vull que em donis la teva opinió sobre aquest braçalet que li he comprat per la Ruth. Demà fa 8 anys. Ah, és preciós. Creus que li agradarà? Si li regala el seu pare, segur que sí. Ahir li vaig trucar. Està tan contenta amb la festa que li prepara la iaia i la Concepció que no sap parlar d'una altra cosa. A la canalla els entusiasmen les festes. Els que vaig haver de muntar pels meus. Sembla que era ahir que els duia a coll. I ara la meva Anna ja en té un de petit. Oh, mira-t'ho d'una altra manera. Ara tens més temps per tu. Tu sempre tan positiu. I tu també ho has de ser, dona. Mira, la vida ja és prou complicada perquè encara li fem més. Escolta, Rosa, què em dius d'allò que et vaig proposar? Oh, d'allò d'acompanyar-te a una fira industrial de no sé què, d'equipaments per cuines industrials? Sí, ja sé que és una mica precipitat, però la informació em va arribar tard. I només són 3 dies a Toulouse. 3 dies mirant cuines industrials? Dona, el negoci ens va de primera i hem d'estar al cas de totes les innovacions. Sí, potser sí. I per 2 dies que no hi siguem, no s'ensorrarà el món. Així m'agrada, que tinguis ganes de menjar-t'ho tot. Així, doncs què? És un sí? Doncs sí. Però... Ui, ui, malament. Quan tu comences amb els teus peròs... A veure, quin dia has dit que era la festa de la teva filla? Demà. Molt bé. Doncs anem a Toulouse demà passat. I tu demà baixes en posta a la festa de la teva filla. Però si la fira comença demà... En 2 dies farem la mateixa feina que en 3. I la Ruth només fa l'aniversari un cop cada any. El braçalet és preciós, però la teva companyia serà el millor regal per ella. Rosa, no sé com t'ho fas, però sempre saps que és el millor en cada moment. Au, va, no m'ensabonis. No, Bernat, és que sóc mare. I pujar 3 criatures ensenya molt més del que molts es pensen. Anna, quina sorpresa. Que no hi és el Jaume. No, però passa. Tenia una reunió amb els del seu despatx. Has fet molts canvis. Només algun. No ho puc evitar. Quan entro en una casa nova he de bellugar el mobiliari fins que sento l'espai ben meu. Sí, esclar. I el Jaume trigarà gaire? No en tinc ni idea, però si el vols esperar... Aquí no hi havia... Sí, de moment ho he tret tot. Amb el Jaume vam comprar unes reproduccions i estem pensant on les col·loquem. És aquesta, oi? És una fotografia curiosa. I tan antiga. No t'agrada, oi? Li dius al Jaume que me l'endú. Em sap greu, Anna. Però val més que tornis quan hi sigui ell. És una andròmina, aquí es fa més nosa que servei. No t'ho prenguis malament, però... Anna, jo no sóc qui per deixar-te endur res d'aquest pis. Aquest quadre me'l va regalar un amic quan el Jaume i jo ens havíem de casar. Et prometo que no vull semblar desagradable, però... Ho has d'entendre. Això són temes que heu de resoldre tu i el Jaume. És meu! No en tinc cap mena de dubte. Però torna a buscar-lo un altre moment, quan el Jaume hi sigui. O truca i parles, i te l'enviem. És increïble. No sé què hi faig, aquí. Havien demanat un suc de pinya i no de préssec. Doncs m'ho podies haver dit abans. Mira, tio, això està ple com un ou i jo solet servint copes. I la Charo que no ve. Deu estar malalt. No n'està de malalta. I tampoc és a casa seva. Mira, aquí amb la Charo, sense la Charo ens hem de trobar la feina al damunt, tu i jo solets. Sí que espavila, eh? Ferran, digue'm una cosa. La Charo és una dona casada, casada. Jo què sé, Quim. Sí que ho saps. Ho saps i no me'n vas dir res. Sempre tan bon amic. I, Quim, no et passis ni un pèl que no sigui per bromes avui, eh? Va, porta el suc de pinya, que l'espera. Posa'm una cervesa, que estic baldat. Què? L'has trobada? I rastre.
si se l'hagués empassat a la terra. I el Quim està que mossega. Això de saber que la Charo té marit no se li ha posat gens bé. Si busques la Charo, no ha vingut. No sé on s'ha ficat. Quim, val més que ho sàpigues. La Charo està en perill. El seu marit, l'Abel, és un paio violent. Què dius? Val més que li expliquis tot. Quim, la Charo és casada amb un delinqüent. Un tio perillós. Plorar per una pel·lícula. Sí, ja ho sé, que és una bestiesa, però no hi puc fer més. Doncs plora, dona, plora. Quan plores et brillen els ulls i et fa una carona preciosa. Sí, vermells com un perdigot i tot el rim al corregut. Sí, això a mi m'és igual. Si portes aquells sostenidors amb puntetes que tant m'agraden. Au, va, Antonio, no t'enfilis, va. Mira que em fa d'anys que som casats, eh? I quan vols, vas enfilar-me per un seguit. Sí, quan vols i tot engresques tot sol. No. Abans hem d'esperar, que no vull que ens enxapi el Martí. Saps què? Aquest cap de setmana podem enviar el Martí a pensió completa a casa de la tieta Victòria. I és que doncs tinguem la gana que quan ens vingui de gust, allà on ens vingui de gust, de la manera que ens vingui abans de gust... No siguis animal, va. Faig una cosa? Anem a l'habitació. Ei, Antonio. Antonio, tu havia dit que a Toulouse hi ha una fira internacional de cuines industrials? A mi, com si volen fer una fira de rellotges de cucut. Sí. Mira, que tu i jo tenim una altra fira allà. I pujaré un parell de dies. Què dius? Que aniré a Toulouse un parell de dies a una fira. I què hi has d'anar a fer, tu, a una fira? És pel negoci. Ens podem quedar encallats. No diguis besties, eh, Rosa? Home, tu ara ets una mare de família, ets àvia. No te'n pots anar així sense pensar en nosaltres. Antonio, no exageris. Per un parell de dies no s'acabarà el món. No t'amoïs. Escolta, Rosa, què hi has d'anar a fer, tu sola, a Toulouse? No, si no hi vaig pas tota sola, hi vaig amb el Bernat. Sí, No, hi és ell. Què? Tu i el Bernat? Però que t'has begut l'enteniment. Què has d'anar a fer, tu, amb aquest animal? Antonio, no desbarris, home. Però que no ho entens, que tu no hi pots anar, a Toulouse, amb el Bernat. Ah, no? No. I per què? Doncs per què? Per què no? Ah. Doncs si no em dones una raó més convincent... Escolta, Rosa, no m'agrada, entens, que passis nits fora de casa? Antonio, sisplau, que és per la feina. Rosa, l'ocasió fa el lladre, oi que m'entens? I amb aquest malparit... Mira, Antonio, prou. Prou. Tant si t'agrada com si no, hi aniré. Ho entens, ara? Per què la Charo està en perill? L'hem de trobar, Xavier. L'hem de trobar abans no ho faci ell. He buscat a tots els llocs on es podia amagar i ningú no en sap res. I has trucat a la poli? Ah, no m'hi vull embolicar amb la poli, jo. Doncs els truco jo. Si s'ha escapat de la presó i el busquen, han de saber que aquest Abel ronda pel barri. Esperem que no sigui massa tard. Si aquell animal no la trobi abans que nosaltres. La Charo sap espavilar-se. No és una naneta que es va mil dit. Sí, però l'Abel és un bestiot i té molt mala llet. I no pot ser casualitat que l'Abel s'hagi escapat de la presó i la Charo no aparegui. No? Sí. Vinga, ja està, ja ho saben. Anem, Xavier. L'hem de trobar. Sort. Ho veus? La Betty no hi és, no la podràs esgarrapar. Ha corregut molt a canviar la decoració. Sí, clar. És normal. Ho fa per sentir-se a casa seva. Aquí encara hi ha masses records nostres. Sembla una dona molt de caràcter, la teva Betty. Ho dius per la fotografia de l'Andreu, eh? Però si és normal, home, ella no et coneix. Clar, què volies que fes? Ai, té. La foto de la discòrdia. Sembla que et fa molta gràcia. No voldràs que m'ho prengui seriosament?
Guillem Balcells Aiguader. Sona bé, eh? Sí, sona molt bé. Escolta'm. Jo sé que el Guillem és molt petit i que les criatures han d'estar amb les seves mares, però jo també vull estar a prop del meu fill. M'agradaria veure com creix dia a dia. Vull tenir el Guillem una estoneta cada dia. Però és molt petit, no? No sé, no sé si li pot ser bo. Però els nens estan amb les seves mares, però també estan amb els seus pares. Clar que li pot ser bo. I a més, així tu tindràs temps lliure. Sí, esclar. Això vol dir que acceptes. Tu ho has dit, ets el seu pare, no? Tens tant dret com jo a estar amb el teu fill. I la teva nòvia ja hi està d'acord? Escolta, sóc jo que vull estar amb el Guillem. Ella no hi té res a veure. És un gest molt bonic, Victòria. Dona, si els diners et cauen del cel, el millor que podem fer és regalar-los al barri. Vostè pel barri ho faria tot. El barri ens ha vist néixer i créixer, madrona. És part de la nostra vida. Mira-te'l. Què t'han fet? Iaia, dona'm pasta. Digues. Ets una garrepa fastigosa. Per què vol les peles? Per emportar-te-les a la caixa? Vinga, dona'm. Estigues a dir que no. Escolta, deixa estar la teva àvia, tros d'animal. I mira, tu calla, bigotis. Escolta, ets a casa meva, m'entens? I aquí el que mare sóc jo. Per tant, si no vol rebre, fot el càmera mateix. Molt bé, molt bé. Esveris, que pujarà el colesterol. Vés-te'n i apren a tractar la gent, poca vergonya. Oh, vinga, fot el camp. Vale, vale. Mira. I la pagues tu, eh? Que reba fastigosa. Oh, fot el camp. Madrona, en aquest noi, si no hi apliquen madura, malament, eh? De casa tots són crits i sorolls, Victòria. Cada casa és un món, madrona, i se'n passen de tots colors. Els seus pares ja no saben què fer-li. I jo, pobre de mi. I vostè el que ha de fer és sortir a passejar i distreure's, dona. Vagi al casal dels avis, no? Prou que hi anava al casal, però ara... Ara què? El tanquen. Què diu ara? El casal el tanquen? No, no, sempre plou sobre mullat. Madrona, que m'ho diguin a mi. Em sap greu haver-te fet quedar. Ja sé que tens feina. No hi fa res, si arribo una mica tard. Massa hores que treballo. A més, m'agrada estar amb el Guillem. T'ha fet bondat? Sí, ha dormit com un àngel tota l'estona. A veure, ara què passa? Vine, que... Mare, el Jaume m'ha demanat estar amb el Guillem cada dia. I té tot el dret, és el seu pare? No, ja ho sé. Però és que ara el Jaume no està sol. Està amb l'americana aquella, la Betty. I què? Home, que... A mi em sembla molt bé que el Jaume estigui amb el Guillem, però la Betty no té per què estar amb el meu fill. Anna, no ets justa. El Jaume també té dret a refer la seva vida. T'agradi o no, hauràs d'acceptar que el nen estigui amb la nòvia de son pare. Ja, però jo no vull que una estranya estigui amb... Anna! Anna, tu estàs amb el Marc. I què? No és el mateix? No. No, no. És molt pitjor. Tu et penses que a mi m'agrada que el meu net estigui a casa del Marc? Algun dia l'hauràs d'acceptar. Ja l'accepto. Però no em demanis que, a més, em caigui bé. Però què t'ha fet? D'acord, es va passar, però ja ho va arreglar, no? Què? Digues, què m'has de dir? M'estimaria més que no ho sabessis. El què? El teu pare ha hagut de tornar a hipotecar el pis per acabar de pagar el deute que tenia amb el Marc. Però si això era aigua passada. Que no van quedar que li aniria pagant de mica en mica. Doncs es veu que ara l'aigua s'ha remogut. Quina bestiesa vas fer, Anna, deixant el Jaume per aquest... Mare, prou. No m'ho diguis més, això. I ara què? Hem estat donant tombs tota la nit i ni rastre de la Charo. Jo ja no sé on més buscar-la.
No em puc treure del cap tota aquesta història de l'Abel i dels diners. No ha tingut una vida fàcil. I si truquem a comissaria? Potser ja l'han enxampat i almenys per aquest cantó quedem tranquils. Charo. Charo, estàs bé? I l'Abel, que l'has vist? Tinc por. Tinc molta por. Jo no sabia on amagar-me. Per què? Per què? Per què has vist l'Abel? Sí, massa que l'he vist. És una bèstia. L'Abel és una bèstia. I sempre m'acaba trobant.